Els dos directors dels principals cors dels Amics de la Unió tindran un Nadal amb 4 concerts. Un dels més sonats serà l'estrena del 3 de gener al Teatre Auditori de Granollers. Era un encàrrec de l'Auditori de Barcelona que amb la pandèmia es va haver d'ajornar i que gràcies a aquest fet s'estrenarà per primer cop a Granollers. El Cor Veus portarà la producció pròpia de Nadal, Ceremony of Carols, amb la companyia de la reconeguda arpista Esther Pinyol. Fem aquesta obra de Nadal de Britten, que és un autèntic clàssic dins de la música coral, però llavors també hem rescatat una fantàstica obra de Brahms, els Opus 17, que és una obra feta això per arpa i veus blanques, que a més incorpora dues trompes. I és una obra que, diríem, aquí a Catalunya pràcticament no s'ha fet. El mateix cor, el Veus, participarà per quarta vegada al concert del Liceu del Conte de Nadal de Charles Dickens, amb música d'Albert Guinovart. Pel que fa al cor jove, aquest divendres a les 8 del vespre al Teatre Auditori de Granollers es farà un altre espectacle de producció pròpia titulat Denominació d'Origen. Són músiques d'autors i compositors catalans, és música moderna el que hem fet i estan arranjats per Lluís Pérez. És una hora de concert i la gràcia d'aquest concert és que tot el que passa dintre del concert, ja són la tria de les cançons, les coreografies, les llums, tot el que passa, ho han dissenyat els mateixos cantaires del Cor Jove. I el Cor de Cambra de Granollers també tindrà el seu dia. Serà el 10 de gener a la tarda a la parròquia de Sant Esteve, amb els dos orgues de l'Església com a convidats especials. El Vicenç Prunés i l'Ignasi Prunés, el pare i fill, tots dos grans organistes de la nostra ciutat, doncs, bé, han creat un arranjament específic on utilitzarem els dos orgues de l'Església simultàniament. En aquest cas es farà un Masies de Händel de versió reduïda que també servirà per donar la benvinguda al nou any.